Març experimenta una pujada de preus espectacular, una pujada de preus que ja mos diu que el conflicte d'Iran ha arribat a les Illes Balears. La guerra a l'Orient Mitjà ja ha arribat a les Balears en forma de pujada de preus. Les dades de l'INE publicades avui ho confirmen. Som la quarta comunitat on més s'encareix la vida. Un 3,6% en el darrer any, un 1,4% només en el darrer mes, per l'encariment dels combustibles. Sempre intento cercar benzineres més barates i considero que aquesta és la més barata de Ciutadella. Lo que hacemos es compartir coche. Han anat més en moto. L'altre grup que més repercuteix en la inflació és l'habitatge. Per l'electricitat i de forma indirecta pujaran les hipoteques. Ja està pujant i ja està com per un 2,7% i pujant. La inflació també ha arribat a la cistella de la compra. Els ous s'han encarit un 21% en el darrer any, la vedella gairebé un 14%. Els preus energètics ja impacten a la cistella de la compra. I el que més ha pujat, les Balears són la comunitat on més ha pujat la carta dels restaurants i el preu de les habitacions d'hotel, un 7% en el darrer any. Si aquest increment de costos molt elevats, el que poden ho traslladen a preu. Fins quan escalarà aquesta inflació dependrà de quan duri el conflicte, però un indicador és la inflació subjacent, que exclou energia i aliments no elaborats, i s'ha incrementat 2 dècimes, fins al 2,9%. Desgraciadament és previsible que vegem inflacions elevades durant els pròxims mesos.